Molt bona vesprada, com estan, amics, amigues? Benvinguts una jornada més a Sa Casa, a TVA, l'única televisió de les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla, i en concret aquest espai d'informatius TVA, en el que cada dia tractem d'apropar-los els principals punts de l'atenció informativa que s'han generat a les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla. Ho fem en format audiovisual en aquest espai, entorn a quatre principals informacions, sempre sota criteris periodístics. Però ja saben que hi ha moltes més notícies que caracteritzen l'actualitat d'una nova jornada, si a l'interior de la província d'Alacant. Totes elles les tenen reflectides a la nostra pàgina web www.tv-a.es, el recurs informatiu que tenen ara mateix a les seues pantalles. I ahir no sols podran accedir a les informacions d'aquesta jornada, sinó lògicament utilitzant també la nostra hemeroteca a totes aquelles notícies que s'hagin generat a les nostres comarques en la vora dècada que portem ací d'acció a TVA, l'única televisió de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla. Però és moment ja d'entrar en matèria per a conèixer les principals informacions d'aquest dijous, dia 1 d'abril, encetem el quart mes d'aquest any 2021 i ho fem primer que res apropant-nos fins a la ciutat d'Alcoi, on s'han detectat una sèrie de robatoris, paren atenció, en els contenidors de reciclatge d'oli, sabent que aquest material pot ser utilitzat en diversos subproductes i algunes persones, segons el que ha detectat l'àrea de medi ambient de l'Ajuntament d'Alcoià, estan dedicant-se a sostraure directament els envasos que els alcoians reciclen en aquests contenidors per a trasbassar-los a altres, no sabem lògicament d'on, i després abocar els envasos on aboquen als contenidors ese oli als indrets naturals de la ciutat d'Alcoi. Hi ha diversos punts on s'han trobat, com veuen ara mateix a les nostres imatges, aquests punts, un element que ni molt menys ajuda a conservar el medi ambient. Ja veuen que damunt ha sigut en paratges amb elevat valor natural, com pràcticament la totalitat del terreny que envolta la ciutat d'Alcoi. Des de l'Ajuntament es demana col·laboració ciutadana per a localitzar els presumptes autors d'aquests robatoris d'oli i, per altra banda, ja han sigut denunciats davant de la Conselleria de Medi Ambient i dels diferents ens encarregats del seu seguiment dos vehicles presumptament sospitosos d'haver dut a terme aquests actes que, a més, podrien replicar-se en altres localitats de l'entorn d'Alcoià, com per exemple a Cocentaina o a Muro. És la primera de les notícies que volíem destacar-vos en aquest dijous, dia 1 d'abril. La següent informació que ens ocupa ens porta fins, lògicament, a altra de les nostres localitats. En aquest cas, fins a l'Alqueria d'Asnar, a la comarca del Comtat. Una població que, com ja saben, també compta especialment al seu centre educatiu amb purificadors d'aire, un dels elements considerats positius a l'hora d'impedir que la Covid-19 es trasllada a campi a les seues amples per les aules escolars de les nostres comarques. La Conselleria d'Educació va ser qui inicialment va començar a dotar ja els col·legis, els instituts, aquests centres educatius amb purificadors d'aire per a evitar aquest traslladament del coronavirus per les aules. A banda, lògicament, cada ajuntament també ha invertit en aquest sentit per equipar ja no sols els col·legis, sinó també diferents edificis municipals, com ara ha ocorregut a l'Alqueria d'Asnar, que ha adquirit fins a 5 aparells purificadors d'aire per instal·lar-los tant al propi col·legi, que ja comptava amb alguns d'ells per part, un concretament d'ells, dotat per la Conselleria d'Educació, com a la resta d'aules d'aquest centre educatiu, a l'Ajuntament i a la seva piscina municipal. Són els tres punts on es concentren major nombre de persones a aquesta localitat, per tant, els tres punts on cal posar més atenció a les mesures de prevenció. A banda, lògicament, segueixen mantenint-se l'hidrogel i les demés mesures recomanades per a contenir aquesta pandèmia que encara tenim damunt. És la segona de les informacions que volíem destacar-nos en aquesta edició d'informatius TVA. La tercera ens porta de nou fins a la ciutat d'Alcoi, on s'ha produït la signatura d'un conveni que va beneficiar l'aparició i la posada en marxa d'idees emprenedores, d'idees innovadores. Sabent que la ciutat d'Alcoi ha sigut un dels grans baluarts de l'emprenedoria a l'interior de la província d'Alacant, l'emprenedoria significa posar en marxa idees que generen volum de negoci que poden crear també ocupació. Però un dels principals entrebancs amb què compten aquests projectes és el del finançament. Ara, mitjançant aquest conveni entre l'Ajuntament i Caixa Popular, es tracta de facilitar quantitats de diners amb les quals poder almenys començar a posar en marxa aquests projectes emprenedors, molts d'ells, recorden, relacionats sempre amb la innovació.
Això serà també previsiblement en condicions avantatjoses per als emprenedors de la ciutat d'Alcoi que tindran aquest recurs per a poder beneficiar-se de finançament amb el que enllestir les seues idees. Però per damunt d'aquestes informacions els en volien destacar una en concret. Té lloc a la localitat d'Onil, a la subcomarca de la Foia de Castellà, una població que, al igual que la resta de les poblacions de l'Alcoi al Comtat i la Foia de Castellà, va patir els efectes, les conseqüències de la Dana Glòria allà pel mes de gener de l'any 2020, amb una destrucció considerable de la matèria forestal que s'ubica a la seva serra, una serra que s'ubica al nord d'aquesta localitat. Però Onil té una particularitat en aquest sentit, i és que tota la serra, quasi tota, és de titularitat privada, està dividida en parcel·les que tenen un propietari amb nom i cognoms. Això dificulta, per exemple, les tasques que podria haver dut a terme l'Ajuntament o la Generalitat, per exemple, a l'hora de netejar aquests indrets naturals per a evitar que el risc d'incendi siga molt superior al que hauria de ser una vegada arriben les elevades temperatures, ja estem en primavera, més encara en l'estiu. Així que l'Ajuntament, fem un poquet de memòria, va buscar una empresa que s'encarregara de recollir totes les restes vegetals tirades a terra, tant d'arbres com branques, etc., per la Dana Glòria, però necessitava els permisos dels propietaris, degut precisament a que són els propietaris. Es tracta d'una serra de titularitat privada i parcel·lada en diferents trossos. Aquests permisos ja han sigut signats i ara és l'empresa qui ha de fer arribar a la Conselleria d'Agricultura i Medi Ambient aquests permisos. En les mans de l'administració autonòmica està el vistiplau per a poder engegar aquestes activitats, aquesta neteja que ja porta sent reivindicada per moltes persones a Onil des de fa ja temps perquè suposa un elevat risc d'incendi. També han aparegut diferents grups i persones a títol individual que s'han prestat a replegar aquestes restes de forma voluntària, cosa que no es pot dur endavant degut precisament a que la titularitat de la serra és privada i això pot comportar diferents traves. I aquest és un dels grans objectius en matèria mediambiental o de territori de l'Ajuntament, recuperar la titularitat de la Serra d'Onil, com ocorre a la immensitat del món, excepte en casos comptats com és la localitat de la Foia de Castellà. Una adquisició que es faria, això sí, en règim de donacions. De fet, hi ha hagut casos de persones que tenen propietats en la serra on no hi ha cap recurs econòmic, no se li pot traure rendiment econòmic i que han preferit ja començar el procés per a donar els seus terrenys a la Serra d'Onil al propi Ajuntament. Amb aquest fet, que s'aconseguiria, per exemple, agilitzar els tràmits per tal de procedir a la neteja en cas de que es produïsquen altres temporals, com per exemple la Dana Glòria. I de fet, la titularitat privada de la serra és un dels elements que ha retardat durant molts mesos la posada en marxa de les tasques de neteja, que previsiblement, i si tot va bé, començaran en els propers mesos. Ampliem aquesta informació. Al gener de 2020, la depressió aïllada en nivells alts Glòria deixava les majors precipitacions registrades en anys a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. La combinació de la pluja inicial, seguida d'una copiosa nevada i del fort vent posterior, van provocar destrosses a tots els indrets forestals de l'interior alacantí. Molts dels arbres i branques trencades pel temporal encara continuen a les serres de la zona, suposant un important perill, especialment cara a l'estiu, amb el risc d'incendis. Aquest problema és més farragós encara a Onil, on la pràctica totalitat de la seva serra està dividida en parcel·les de titularitat privada. El seu manteniment és una obligació dels propietaris, però el volum de restes a retirar després de Glòria hauria suposat importants despeses per a uns propietaris que, en la major part dels casos, no s'ho podrien permetre. Situació ben diferent del que haguera ocorregut en cas de que l'Ajuntament fora el propietari dels terrenys forestals a la coneguda com a Serra d'Onil. Una aspiració que té el consistori, que de fet ja ha rebut ofertes de cessió d'uns terrenys que no tenen cap aprofitament econòmic per part dels seus propietaris. Vam donar un plaç als propietaris per a que autoritzaren, ja que la serra és privada, per tant l'Ajuntament no pot actuar d'ofici passant per damunt dels propietaris. Aleshores vam donar un plaç de 3 setmanes per a que autoritzaren l'actuació de l'empresa, el consentiment d'aprofitament forestal, a les seues parcel·les. Ens agradaria que la Serra d'Onil fora pública. Sí que és de veres que la gent és molt generosa, vull dir, és privada, però bueno, fins al moment no han tingut problemes de que no deixem passar ni deixem utilitzar-la ni res d'això,
però des de l'Ajuntament estaríem oberts a estudiar qualsevol oferta, qualsevol cessió que algun propietari volguera fer a l'Ajuntament, per supost, ens agradaria. El que no podem és obligar els propietaris a forçar-los, a llevar-los a algo que les correspon per dret, però en el cas de que algú estiguera dispost a cedir o arribar a qualsevol tipus d'acord, estaríem molt oberts a estudiar aquesta possibilitat, perquè ens encantaria que la serra fora pública. A hores d'ara, el consistori ja ha aconseguit els més de 20 permisos dels titulars que una empresa de biomassa necessitava per a procedir a la neteja dels paratges. Serà a cost zero per als propietaris gràcies a l'aprofitament que la mercantil farà de les restes del temporal. És la pròpia empresa qui remetrà a la Conselleria d'Agricultura els permisos per a encetar uns treballs que seran supervisats en tot moment per un tècnic mediambiental de Generalitat. De cap manera es consentirà que es toqui ni un pam de terreny que no requerisca la retirada de les destrosses de Glòria, amb l'objectiu de conservar la riquesa natural de la Serra Colivenca. La Conselleria de Medi Ambient i el tècnic forestal de zona estiguen informats de tot el que va fer-se i supervisa tots els treballs. Un poc per evitar això, val? Perquè no tenim per què desconfiar, ni molt menys. És una empresa seriosa, de més que ens hem oferit bones garanties, d'altres llocs, com pot ser el Termi de Biar, on ja han treballat, però, evidentment, una empresa, el seu objectiu és obtindre benefici com a empresa. I el nostre objectiu com a Ajuntament és a garantir que el medi ambient estigui en bones condicions i que totes les actuacions siguin correctes. En principi s'utilitza maquinària. L'ús dels animals és sobretot per aquelles zones on per la dificultat, per l'orografia del terreny, no pot accedir la maquinària. Aleshores, en aquests casos és on utilitzen mitjans de tracció animal, sobretot per extraure la resta de la poda i del que es faça. Durant tot el procés, l'Ajuntament d'Onil ha rebut ofertes de persones i col·lectius per a netejar la serra en clau de voluntariat. No obstant, els riscos que comporten els condicionants de la Serra Colivenca ho han desaconsellat, cosa que no lleva l'agraïment municipal cap als voluntaris que s'han oferit. Aquesta és la principal de les informacions que tenim preparades per a vostès en aquesta nova edició d'Informatius TVA, amb la qual tanquem el bloc dedicat a les notícies, el primer que composa aquesta nova edició d'Informatius TVA, i encetem de seguida la nostra habitual entrevista, com sempre centrada en temes d'actualitat. I en aquesta ocasió ens acompanya a Informatius TVA l'alcalde d'Alcoi, Toni Francesc. Toni, molt bona vesprada, què tal, com estem? Hola, bona vesprada. Volíem contactar amb tu des de les d'Informatius TVA per a donar cobertura i complir d'informació, com no pot ser d'altra forma, d'un dels principals projectes que té la ciutat en aquesta legislatura. De fet, és una de les banderes del govern que tu representes a la ciutat d'Alcoi, com és la reforma de l'illa de Rodes, que ja per fi va aprovar-se, salvo sorpresa, imaginem, en el proper plenari del 6 d'abril, veritat? Sí, la veritat és que dimarts que ve al plenari s'aprovarà el projecte i l'inici de la licitació. Ja dic que esperem comptar amb el recolzament de tots els grups, perquè és difícil poder estar en contra d'un projecte que és tan important per a la ciutat, no? Que suposa per un costat recuperar un patrimoni importantíssim d'Alcoi, un patrimoni industrial, modernista, però sobretot projectar-lo cap al present i cap al futur, no? Perquè va ser aquest gran centre destinat a la transformació digital, a les noves tecnologies, a la creació d'empreses, a la creació d'oportunitats, a l'atracció de talent i a la generació al final d'oportunitats per a totes les nostres ciutadans. Toni, què podem dir del projecte? Perquè diguem, es va convocar un concurs d'idees que es va resoldre ja a l'Ibancada, i en aquest cas, què podem dir o quines són les línies mestres d'aquest projecte? Perquè ja hem parlat molt de nínxol d'empreses, d'innovació, també centrada en la tecnologia, de dotar d'equipaments al barri de Santa Rosa, tot això o al Belgarà a Rodes? Sí, estem parlant de més de 12.000 metres quadrats d'espais que serviran per un costat per a projectes tan importants com acollir el Centre de Desenvolupament Turístic d'Interior de la província d'Alacant. Només n'hi haurà a l'interior tres centres de desenvolupament turístic, un a Castelló, un a València i un a Alacant, que serà així al Coll, no? Però el que marca és la importància i aquest pes específic que té la nostra ciutat al conjunt de la comunitat valenciana. Un projecte, a més, que pagarà íntegrament l'Agència Valenciana de Turisme. Després tenim un espai destinat a
l'empresa, a la generació de talent, a l'atracció de talent, a l'atracció d'empreses, un projecte que estem desenvolupant conjuntament amb la Universitat Politècnica de València i amb el Districte Digital per a ser aquest espai on puguen instal·lar-se empreses de base tecnològica que no només desenvolupen un sector que ja té una presència molt important a la nostra ciutat, sinó que pugui servir també per a impulsar la transformació digital de tot el nostre teixit productiu. No? I també un espai destinat a dotar al barri de serveis, estem parlant d'una biblioteca, d'un centre social, d'un espai també destinat a les entitats del barri i també espais oberts a la ciutadania, no? En jardins, en parcs, en zones d'esplai, en un restaurant que també tindrà aquest equipament. No? És un projecte molt ambiciós, el projecte més ambiciós de la nostra ciutat i el projecte més important per al futur del Coll. Són més de 100 milions d'euros la inversió prevista, aporten pràcticament totes les administracions, des de fons comunitaris fins a Generalitat Valenciana, també el mateix Ajuntament d'Alcoi. En la fase inicial, per dir-ho així, perquè es divideix en dues subfases, ho consideraria jo, són més de 100 milions amb un termini d'execució de més de 2 anys. Ahir què és concretament el que es farà? Perquè després hi ha més inversió. De fet, el total arriba fins als 12 milions d'euros, si no m'equivoque. Sí, són més de 12 milions d'euros i, com bé dius, hem aconseguit la implicació de totes les administracions, des de la Generalitat Valenciana, l'Agència Valenciana de Turisme, el Fons Europeu, la Diputació, de forma que per a una inversió tan important, la més gran que com a alcalde he impulsat a la ciutat d'Alcoi, pràcticament l'Ajuntament va aportar un 20%. El 80% restant l'aporten la resta d'administracions, el que també és un èxit per a la ciutat, no? Perquè seria molt difícil poder fer front a un projecte tan ambiciós com aquest si ho haguem fet soles, no? però gràcies al treball, gràcies a que és un projecte molt atractiu, un projecte que tots han pogut sumar-se, el 80% d'aquesta inversió serà sufragada per altres administracions. No? I són concretament tres projectes separats, no? També per en funció de qui paga, no? De qui financia. Com dia la Agència Valenciana de Turisme, amb 2,1 milions d'euros paga el Centre de Desenvolupament Turístic al 100%. Els dos edificis que estan en el carrer de Tibi i que acolliran la part administrativa del mateix complex, la part de promoció econòmica i d'innovació de l'Ajuntament d'Alcoi i també espais per a emprenedors, això són 2.200.000 euros, dels quals el 45% paga la Diputació i el 55% l'Ajuntament. I la part que ara iniciem, que són els 7,5 milions d'euros, com bé dies, que ahir està sufragat per fons europeus, per la Generalitat Valenciana i també per l'Ajuntament d'Alcoi, que és aquesta part destinada a la part tecnològica que comentàvem abans, la col·laboració de la Universitat Politècnica de València, del campus d'Alcoi i del Districte Digital. Toni, estàs una de les grans apostes del govern que representes. Imagina que també teua personal al fil també de tota l'estratègia EduCi, de la ciutat intel·ligent, de la Smart City. Com esperes que modifique d'ací 2 anys i poc Alcoi, concretament aquesta zona, recuperant, com deies, també una part important del patrimoni industrial de la localitat? Sí, per un costat té un impacte local, no? I si volem de barri, perquè és una zona que està al centre del barri de Santa Rosa, una zona molt degradada, que està en desús des de fa dècades i que ara per fi anem a poder reconvertir, rehabilitar i poder donar-li ús tan important i per tant aportar molta vida i molta activitat al conjunt del barri de la ciutat. Però és un projecte que va més enllà del que suposa la zona d'Alcoi, que té un impacte en tota la comunitat valenciana. El CDT va prestar serveis a 8 comarques, tant del sud de València com del nord d'Alacant. El Districte Digital va ser una de les primeres seus que va tindre fora d'Alacant en aquest procés d'expansió en el que estarà i la capacitat que va tindre per atraure empreses, per atraure talent, per retindre tot el coneixement i tot el que tenim, no, d'aquest capital humà tan important, pues va ser extraordinari que, com dic, va tenir un impacte que va a traspassar les nostres fronteres.
També rem a favor pel que diem d'acollir projectes innovadors de base tecnològica, és un poc del que s'intentava també amb altres projectes, com per exemple Alcoi Innova, que ja pareix que s'hagi esborrat del mapa i altre dia parlarem d'això perquè no sabem en quin punt està. Això transformarà d'alguna forma el teixit productiu alcoià, el teixit econòmic també, en base a una indústria, no sé si més modernitzada o més centrada en la investigació, el desenvolupament i la innovació? Bueno, en aquest procés ja estem. I afortunadament tenim empreses que diem comúment que són empreses tradicionals, sectors tradicionals quan no tenen res de tradicional, perquè el sector tèxtil, el sector del plàstic, el sector agroalimentari o cosmètic són empreses amb un component tecnològic, innovador, molt alt i molt competitiu. No? I totes les empreses estan en un procés de transformació digital, d'adaptació a la nova realitat i a les noves oportunitats, a la millora de l'eficiència que aporta les noves tecnologies. No? I això va suposar un impuls encara major, un recolzament encara major a tot aquest teixit productiu. No volem només, com dia, crear un sector propi que ja tenim i que volem desenvolupar-lo vinculat a les noves tecnologies, sinó que acompanyen a tot el sector econòmic de la ciutat d'Alcoi i de la nostra comarca a aquest procés que és absolutament necessari de transformació digital. Qui no estiga, qui no puja aquest tren, no? Qui no estiga en aquest procés de transformació i d'innovació, no va poder competir en el futur. No? I les empreses són ben conscients d'això i per això estan implicades i estan immerses en aquest procés. A banda d'això, aquest procés, com deies, farà impossible que l'any 2030, que és l'horitzó fixat per la Comissió Europea, en aquesta agenda 2030, cap empresa o cap ens que no respecte una sèrie de valors, entre ells els sostenibles, com deies, no serà competitiu en el futur. De quina forma, i aquesta és la darrera pregunta, Toni, afectarà aquest fet precisament a les nostres comarques, a la ciutat d'Alcoi, en base al que puga ocórrer també, o eixir, en quant a evolucions per part d'aquelles empreses o d'aquelles iniciatives que s'instal·len a Rodes? La Jocs Alcoi és un referent en aquesta matèria, no? Ja tenim empreses que han sabut adaptar-se, que han sabut fer impulsar els canvis necessaris per a ser empreses compromeses amb el nostre entorn. Ara el repte que tenim, i és un repte conjunt, és el repte energètic, no? La transició ecològica, ser capaços d'apostar per aquest model productiu que no tingui un impacte negatiu en el nostre entorn natural, en el nostre medi ambient i, per tant, en el benestar de ciutadans. No? Però ja dic que és un procés en què les empreses ja són plenament conscients, en què estan immersos i en el que volem acompanyar també gràcies a projectes com este, no? Perquè tot el que parlem de transformació, d'intel·ligència artificial, va ajudar a aquest procés de canvi. Toni Francesc, alcalde d'Alcoi, com sempre, un plaer conversar amb tu a Informatius TVA, si és que estàs així a ta casa, i com no, desitjar-vos que passeu la millor Setmana Santa possible, com sempre, entrellat i sempre recomanant, no?, és el segment de les mesures a tots els possibles visitants de la ciutat. Sí, volia, si em permetiu un minut, perquè aprofitar el teu comentari, sí que volia, pues, primer agrair l'esforç que estan fent el conjunt de la ciutadania. Estem, després d'haver patit molt aquesta tercera ola, som una de les ciutats que millors datos està donant frente al Covid, no? I això hem de mantindre, no? I depèn de l'esforç de tots, sobretot en dies com aquest, com aquesta setmana, que són dies festius, de mantindre tota la prudència, totes les precaucions per a no tornar a recaure, no?, i a tindre un increment de contagis. Efectivament, com diu l'alcalde d'Alcoi, cal mantenir totes aquestes mesures per a no donar passes enrere després, i amb més motiu encara, d'haver patit el que hem patit durant els dos primers mesos d'aquest any 2021. Toni Francesc, un plaer, com sempre, cuideu-vos molt, moltes gràcies. Igualment, cuideu-se, gràcies. Fins pronte. Les paraules de l'alcalde d'Alcoi parlant d'un dels projectes que abandera l'Ajuntament en aquesta legislatura 2019-2023 i que durant els propers dos anys i pico es començarà a posar-se en marxa una vegada ja aprovada aquesta licitació, que previsiblement serà en el plenari del proper dimarts, dia 6 d'abril. Amb aquesta informació que els acabem de comunicar, tanquem el bloc de l'entrevista, però no se'n vagin. En un moment estem de nou amb vostès per abordar l'actualitat meteorològica.
Moment per a tractar l'assumpte de la meteorologia en unes dates importants, aquestes que ens apropen ja a acabar la Setmana Santa. Segur que molts de vostès ja estan en vacances i han vist aquesta jornada que ha sigut estable per una banda però ha comptat amb nuvolositat. Ara, a continuació, farem atenció a les previsions de l'Agència Estatal de Meteorologia per a conèixer què ens depara la jornada de Divendres Sant, la primera festiva de deveres d'aquesta Setmana Santa diferent que anem a viure en aquest any 2021. I ho farem iniciant-la amb aquesta situació d'intervals de núvols i clars, que és el que tindrem previsiblement durant la primera meitat de la jornada de demà divendres, jornada del 2 d'abril, Divendres Sant. Aquests intervals, en principi, no possibilitaran que es produïsquen precipitacions, encara que no és descartable que pugui caure alguna gota, és un temps molt habitual quan ens trobem en primavera a ser interior de la província d'Alacant. Però ja veuen que la previsió, la evolució és positiva, és favorable i en principi pareix que aquesta nuvolositat anirà dispersant-se amb el pas de les hores en aquest Divendres Sant, sense processons, recorden, i tot en una jornada que estarà acompanyada per temperatures ben agradables. De fet, al comptat poden apropar-se fins als 25 graus de temperatura màxima. En qualsevol cas, a la resta de l'interior de la província d'Alacant estarem per damunt dels 20 graus, això sí, amb les mínimes per davall dels 10, així que un contrast prou elevat, 14-15 graus d'amplitud tèrmica en alguns punts, inclús més són els que podem experimentar entre el dia i la nit demà Divendres Sant. I com cada jornada aprofitem per a convidar-los i per a mostrar-los que la participació és fonamental ací a Informatius TV i concretament a aquesta secció de la meteorologia amb la qual posem punt i final a una nova edició d'Informatius TV. Podem fer-ho, ja saben, fent-nos arribar les seues imatges per dues vies diferents, d'una al correu electrònic orage@tv-apundes i per altra, a través de les nostres xarxes socials. A continuació us mostrem aquestes imatges amb les quals acomiadem una nova edició d'Informatius TV. És concretament d'una imatge aquesta obra de Pilar López, una fantàstica instantània en com veuen capta Pilar diferents elements, la vegetació primaveral a les nostres comarques, imatge captada al voltant de les 8 de la vesprada d'ahir dimecres amb els darrers instants del sol, de fet el veiem caent sobre les serres de la subcomarca de la Foia de Castellà en una jornada en la que aquests núvols alts, aquests pols en suspensió no deixava brillar amb tota la seva força el sol i veuen que és molt notable aquesta nuvolositat, a més amb la pols en suspensió deguda als colors que captava Pilar López d'Esdivi amb la seva càmera. És la instantània amb la qual els diem adeu, una jornada més així Informatius TV, no sense abans recordar-los que conforme acaba aquest espai tenen nova cita amb l'actualitat meteorològica més ampliada de la mà del nostre company amic Jordi Payà, meteoròleg de referència a tota la comunitat valenciana. Seguidament, quan acabi aquest espai, arribarà una nova edició dels Informatius del grup ESAP, com sempre l'actualitat regional vista sota les televisions comarcals i de proximitat, entre les quals es troba aquesta, TVA, l'única de l'interior de la província d'Alacant. I ara una informació important, perquè ja sabem que arriben jornades festives, la de demà, divendres i la del proper dilluns, però aquesta casa no els oferirà els informatius de TVA fins a la setmana següent, fins al dilluns, dia 12 d'abril, jornada festiva a algunes de les nostres localitats, com per exemple a la ciutat d'Alcoi. Nosaltres tornarem amb la informació que es genera a l'Alcoi, al Comtat i la Foia de Castellà en aquest format d'informatius TVA en eixa jornada. Mentrestant, ja sabem que tenen al seu abast la nostra pàgina web www.tv-a.des per a no perdre punt del que ocorrega ací a l'interior de la província d'Alacant durant totes aquestes jornades que desitgem que gaudisquen de valent. Ara bé, recorden, ens trobem encara en pandèmia, cal no relaxar-nos, cal no baixar la guàrdia per a no repetir les errades que ja coneixem i que ja hem escomès durant el passat Nadal, que ens va deparar una situació ben complicada amb contagis disparats, amb una incidència rècord a tota Espanya, tot el contrari del que tenim ara, molt millor aquesta situació, però tot depèn única i exclusivament de cadascun de nosaltres. Així que, per favor, vagin amb molta cura, respecten les mesures de protecció sanitària i ja saben, es vegem ací a Informatius TV el proper dilluns, dia 12 d'abril. Que tinguin una molt bona Setmana Santa, siguin feliços i, com sempre, com fem cada dia, els agraïm molt encaridament que regisquen TVA per a informar-se.